Bones alumnes, benvinguts a aquest vídeo sobre la sintaxis i les funcions sintàctiques. Bé, a classe hem vist ja alguns elements que he explicat en aquest vídeo, però això et pot servir una mica de repàs. Primer has de tenir clara una cosa. Tota oració té dues parts molt clares. La primera, el subjecte, i la segona, el sintagma verbal o predicat. El subjecte és qui o què realitza l'acció i el predicat és l'acció que està succeint. Per identificar el subjecte, has de tenir clar que el més important és que el subjecte sol ser un sintagma nominal, un pronom, i a vegades pot ser que no aparegui la frase. És a dir, a vegades pot ser que ens trobem frases en les quals es pot deduir el subjecte. Això se'n diu subjecte elidit o el·líptic. Una forma d'identificar el subjecte és molt fàcil. Subjecte i verb sempre han de concordar, sempre. És a dir, que si el subjecte és un singular, doncs el verb de la frase estarà en singular. És a dir, és impossible trobar-se una frase, no sé, l'Albert i la Mariona obre un canal de YouTube. No, hauríem de dir l'Albert i la Mariona obren un canal de YouTube, perquè tant subjecte com verb han d'anar concordats. Aquesta frase és, per exemple, m'agraden les motos. M'agraden les motos, doncs quin és el subjecte? Doncs molts dieu, Albert, és a mi? Albert, és jo? No, senyors, això és suspendre. M'agraden les motos, el subjecte seria les motos, perquè si ens fixem, jo no puc dir m'agrada les motos. No, he de dir m'agraden les motos. Per tant, subjecte i predicat van en el mateix nombre, en plural, vaja. També has de tenir clar que en moltes ocasions el subjecte és que no n'hi ha. Per exemple, frases com plou molt a Barcelona, hi ha algú que faci aquesta acció? Home, a no ser que pensem que hi ha algú al cel que tire la pluja, doncs no, és una oració impersonal. Existeixen les oracions impersonals, les trobem en fenòmens meteorològics o en altres tipus de frases. Pel que fa al predicat, és a dir, l'acció del verb, has de tenir clar que la seva estructura és normalment un sintagma verbal. És a dir, un sintagma verbal fa de predicat. Tenim de dos tipus, el predicat nominal i el predicat verbal. Predicat verbal són la majoria de verbs. En canvi, el predicat nominal són uns verbs concrets. El ser, l'estar i el semblar. Aquests verbs, quan els identifiqueu, normalment voldrà dir que aquella frase és un predicat nominal. L'única excepció és quan trobem algun d'aquests verbs però indiquin lloc. Però ara t'estaràs preguntant, però Albert, què dius de complements? Què és això de complements? Molt fàcil. El predicat, només el predicat té com uns complements, com unes funcions que fan els diferents sintagmes. Aquí els anirem passito a passito. De tots és el complement directe, en el qual normalment es parla, per exemple, d'un objecte o d'unes persones, les quals el verb com utilitza. Com identificar aquest complement? Si preguntem què al verb, ens apareixerà el complement directe. Per exemple, jo tinc la frase l'Albert cuina macarrons. Què cuina l'Albert? Macarrons. Et recordo, el complement directe no té l'obligatorietat de concordar amb el verb. Això només el subjecte. La segona és fer una mica de màgia. I això vol dir transformar l'oració en veu passiva. I diràs, Albert, què vol dir això? A veure, estic a punt de tornar boig. Tu tens la frase, l'Albert cuina macarrons, no? Doncs primer el que farem és agafar el que pensem que és complement directe, hem dit macarrons, no? Molt bé, doncs macarrons, i això el que fa és posar-ho a l'inici de la frase, i ara veu passiva vol dir fer la frase amb el verb ser més un participi. Doncs els macarrons són, eren o estaran, és igual, el verb ser, ¿vale? Els macarrons són el participi del verb cuinar, cuinats per l'Albert. Veieu que té sentit la frase? És a dir, és una frase que té sentit. Doncs això voldrà dir que és complement directe. Substituir la part que jo penso que és complement directe per un dels pronoms següents que tens per aquí, te'ls he posat. Així, per exemple, tindríem la frase que estem fent servir, no? L'Albert cuina macarrons, l'Albert els cuina. Aquest és el complement directe, però tenim d'altres complements. Un altre és el complement indirecte. Anem a llegir la definició. Expressa la persona, animal o cosa que rep el profit o el dany de l'acció del verb. Vaja, que és el pringat que rep l'acció, perquè ens entenguem.
Formes d'identificar aquest complement indirecte. El més fàcil, senyors, el més fàcil és que sol ser una preposició a, és a dir, comença per la preposició a o per a. Si vosaltres veieu comença per aquestes preposicions, dubteu. La segona estratègia és substituir-ho per uns pronoms concrets. El pronom li o els. Per exemple, jo tinc la frase l'Albert cuina macarrons, no? Ja ho hem vist, però la frase la canviem una mica. L'Albert cuina macarrons a... jo què sé, a la Pepita. L'Albert li cuina macarrons. Veieu que aquí hem substituït a la Pepita? Doncs ja tenim identificat el complement indirecte. Després tenim els complements circumstancials. És una funció que també poden realitzar els adverbis. Normalment ho trobarem amb sintagmes nominals, sintagmes preposicionals o pronoms, o això, un sintagma adverbial o una locució adverbial. Però la forma més fàcil d'identificar-ho és molt simple. Són aquestes preguntes que tens ara mateix en pantalla. Si es poden respondre alguna d'aquestes preguntes i respon una mica a l'estructura que us he dit, doncs seran complements circumstancials. I per últim parlaríem de l'atribut. Que nassos és l'atribut. Albert, ja estic fart, acaba ja. Aquest complement només el podem trobar i només se troba en frases en les quals hi ha el ser, l'estar o el semblar. L'atribut és el que es diu del subjecte. L'atribut sempre ha de concordar amb el subjecte en gènere i nombre. Per tant, si ens fixem aquí, l'estructura pot ser un sintagma adjectival, un sintagma nominal, un sintagma preposicional, un adverbial, un pronom, o, com veurem més endavant, una oració subordinada. L'Albert és guapo. Això, a banda de ser una veritat universal, doncs, si ens fixem, hi ha el verb ser, estar o semblar. L'Albert és. I el guapo ha d'anar concordat amb el verb. Home, seria molt raro que jo ara digués l'Albert és guapa. Doncs, home, hauria d'explicar moltes coses, entenc jo. D'entrada al meu gènere. Pel que fa als pronoms, anem a fer una mica de recordatori. El complement directe es pot substituir per aquests pronoms, l'indirecte pel li o els, el circumstancial parlaríem del pronom i l'atribut pel pronom o. Així, per exemple, si tenim la frase aquesta tarda vindrem de festa, doncs quan vindrem de festa? Aquesta tarda. I vindrem a la festa. Veieu que es pot substituir? I, pel que fa a l'atribut, per exemple, l'Albert és guapo, com he dit abans, que és una veritat, doncs l'Albert ho és. Bé, espero que aquest resum t'hagi servit una mica. No deixa de ser teoria i a la caixeta de descripció d'aquí a sota us he posat uns exercicis que heu de fer una mica per preparar-vos per l'examen. La meva intenció no és matar-vos amb l'examen, però si no feu aquests exercicis i no em pregunteu a classe, doncs lamentablement morireu. Res més, si teniu qualsevol dubte, doncs estem disponibles, vale? Anem fent. Ens veiem a classe.